Bon dia, des de la Direcció General de Joventut i l'Agència Catalana de la Joventut estem treballant des de fa un temps per assentar les bases del nou Pla Nacional de Joventut de Catalunya, que establirà les línies estratègiques de les polítiques de joventut dels propers temps. I estem celebrant, entre d'altres coses, aquesta activitat que veieu avui, unes Game Jams adreçades a joves de primer a quart d'ESO. I els hem fet venir perquè a través d'una participació en format de joc i ells han de respondre a una sèrie de reptes, participin del nou Pla Nacional de Joventut de Catalunya per buscar precisament que aquells joves que no estan associats, que no participen tan habitualment d'aquestes eines de planificació, puguin tenir-hi la seva veu representada. De moment, les proves que hem fet ara han estat molt divertides, ha estat una mica pensar i reflexionar de la societat que estem avui en dia. La primera prova ha sigut bastant fàcil, anava sobre que havíem de resoldre un enigma on sortia una frase. Doncs està sent molt dinàmic, la veritat. Estem fent diferents activitats, proposant sempre el nostre punt de veure les coses. És un tipus de joc que, a part de passar-nos-ho bé, ens ajuda a trobar propostes de millora perquè la Generalitat pugui fer els pròxims 10 anys a la joventut. Ha estat bé, les que vindran segurament també seran divertides i esperem que es pugui implantar alguna cosa perquè el nostre futur pugui millorar una miqueta. És divertit i et fa adonar-te de les coses que penses que no milloren, o sigui que no funcionen bé, i penses en propostes per solucionar els problemes que no ens agraden. Ens van convidar a venir a participar en aquest Game Jam i em va semblar una iniciativa molt interessant per fomentar la participació dels nens en aquest debat col·lectiu. Jo crec que és molt important perquè ells es puguin sentir partícips de les decisions que es prendran. És una bona iniciativa escoltar la seva veu perquè al final és amb ells en qui revertirà aquest Pla Nacional de Joventut. Centres com el nostre, que estan en barris o en municipis desafavorits, també teníem coses a dir. La importància d'estar aquí és sobretot perquè ells poden donar la seva opinió en una cosa que els afecta directament. I no tinguin aquesta reflexió que a vegades fan de que tot el que pensen i el que ho diguin no servirà per res. Però jo crec que són iniciatives molt interessants i haurien de ser regulars. Encara no som joves, però de cara aquí, a quan tinguem 16 anys, doncs començarem a ser joves i tot això ens vindrà de cara. Llavors, també hem de manifestar coses per millorar el que està passant avui en dia. Sí, jo crec que moltes vegades la nostra opinió pensen que no compta tant, que compta més la d'un adult, perquè diuen que estem a l'adolescència, no sé què, però realment la nostra opinió és més important perquè ho estem vivint, un adult ja ho ha viscut, és molt diferent a l'educació que ens donen ara. Al final som nosaltres els que el dia de demà tindrem que fer aquestes coses, o sigui que estaria bé que se fixessin més en els joves i no en la gent més gran, perquè et podem donar noves opinions i nous punts de vista. Doncs sempre és millor preguntar i que ens preguntin a nosaltres que no que ho pensin ells a un despatx on potser no veuen com ho podríem veure nosaltres. I nosaltres sí donem l'opinió i diem que han de canviar aquestes coses perquè nosaltres o no ens sembla bé o ens sembla millor fer-ho d'una altra forma, estaria bé que ho escoltessin i intentessin canviar-ho, ja que serà el futur que vindran els següents alumnes. I penso que és una bona oportunitat per totes les persones que no han pogut donar la seva opinió i que ara nosaltres tenim aquesta oportunitat de fer que se'ns escolti el que volem.